Ara tenim 10 minuts, un quart d'hora, perquè si obrim un debat, si algú vol fer alguna pregunta o alguna aportació. Et porten el... Sí, em sents, Marta? Sí. M'ha agradat molt el que has dit i realment coincideix amb allò que tots els que estem aquí segurament volem i voldríem que fos aplicable al màxim possible. No? Però darrerament sentim a dir que els moviments socials, les plataformes socials, són molt importants, se'ls ha de donar pas, que la seva veu cada vegada és més necessària i que cada vegada té més força. Però també sentim a dir que al final de tot la política l'han de fer els polítics, és a dir, els governs i els partits polítics. Fins a quin punt aquesta afirmació pot posar dificultat en aquest procés de participació ciutadana que dius? Jo crec que la base de tot és saber quines expectatives tenim tots. O sigui, amb el fet de que, sobretot amb el que començava a la presentació, i és que sempre hem de pensar que la participació ciutadana serà un element complementari a la democràcia representativa, perquè aquesta de moment no l'hem canviat. Llavors, és totalment utòpic pensar que tot allò que passa a la societat es transformarà en la decisió final que es pugui prendre o que ells podran decidir finalment allò que des del govern es pot desenvolupar. Per què? Perquè la presa de decisions final, per exemple, en un govern local, recau en un ple. I en aquell ple, malauradament, de moment els moviments socials no hi són. Alguns sí, per exemple, si s'han transformat en partit polític. O sigui, sempre acabem trobant-nos en l'òrgan representatiu. Però qui és aquell polític tan valent que es posa davant de 300 persones, que parla amb elles, que recull la informació, que pren decisions amb elles i després el ple pren una altra decisió? Jo de moment no m'hi he trobat mai. O sigui, això és un dels elements del nou paradigma que ha canviat, i és que seguim tenint una democràcia representativa, però allò que passa i en aquells espais que passen en participació ciutadana, els polítics són incapaços de prendre una decisió contrària. Llavors, amb això n'hem de ser tots conscients, hem de saber quin rol juguem cadascú i per això us deia en quin marc participem. La decisió definitiva última sempre recau en el ple, en l'alcalde, la Junta de Govern, en el conseller en el Parlament de Catalunya. Però jo crec que cap polític és tan valent de dir alguna cosa contrària, i més en els governs de proximitat, en els governs locals, prendre una decisió contrària a allò que ha sortit al procés de participació, perquè malauradament no hi serà llavors, no seguirà treballant amb els ciutadans perquè passarà comptes, i aquests comptes es reten. Penseu que actualment cada vegada més hi ha molts governs locals es reten comptes anualment, hi ha les audiències públiques tant de pressupost com les audiències públiques prèvies al ple, i és un espai de participació directa, oberta, en el qual els polítics estan retent comptes cada mes i cada any a nivell pressupostari, per exemple, i això fa que canviïn, perquè les audiències públiques, per exemple, de pressupost estan obligades a fer-se dintre del termini en el qual el pressupost encara s'està elaborant, no en el termini d'exposició al públic, sinó s'han de convocar un mes i mig abans de que vagin en el ple i s'aprovin. Per tant, jo crec que aquest és el paradigma que canvia, però sempre hem de tenir clar on està cadascú i quin rol té cadascú. I jo crec que moltes vegades s'infla el fet de... perquè el moviment social fa molt soroll, però s'infla i després cau en l'oblit realment amb què pot prendre decisions i amb què no. I aquest cau en l'oblit és el que ens fa mal a la política actual, és el que no hauria de passar. Però si tots som conscients, per això deia el tema de l'homogenització de la informació, si tots som conscients que hem d'homogenitzar la informació i saber fins a on podem arribar en el procés de participació, això no acaba passant tant. Hola, bon dia. Jo sóc la Chantal Hernández, vinc de part de la Federació d'Associacions Gitanes de Catalunya, de la FAGIC, i bueno, vull transmetre una pregunta que nosaltres ens plantegem en moltes ocasions, no? Que és la dificultat de participació de grups minoritaris, no? Ja sigui per la dificultat de participació
en els grups minoritaris, no? Ja sigui per, bueno, per mancança de coneixement, per mancança d'educació, inclús d'espais de participació, no? Llavors, com es podria fomentar la participació d'aquests grups? La participació dels grups minoritaris només la podrem garantir si des del govern, l'entitat, el promotor del procés de participació garanteix un procés de comunicació molt, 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 molt important i molt detallat. O sigui, la participació ciutadana va totalment reeixida, donada de la mà amb el que és els nous models comunicatius. O sigui, hi ha d'haver-hi no només una comunicació institucional, sinó hi ha d'haver-hi una comunicació institucional des de les entitats, o sigui, tothom ha de moure les xarxes perquè se'n sigui conscient de que hi ha aquell procés de participació i que tothom hi pot accedir-hi. És molt important perquè, si no, només vesteixes expedient. D'acord? Llavors, per no vestir expedient, per exemple, nosaltres garantim certs aspectes en qualsevol procés de participació. Un, moure des de la institució, en diem, ara anem a parlar en temes comunicatius, una imatge, un lema, un logo, alguna cosa que desperti a la gent. Jo sempre dic, hem de fer una comunicació que posi el dit a la llaga, o sigui, que la gent vegi que hi pot participar, que la seva opinió comptarà per alguna cosa, que podem canviar algun dels aspectes de les polítiques públiques. Primer això, després garantir que aquesta comunicació es fa mínim amb 15 dies d'antelació. Jo sé què faré aquest cap de setmana i segurament sé què faré el cap de setmana següent i segurament sé quines activitats tinc entre setmana. Si jo no em puc planificar la meva vida quotidiana, no podré venir a participar. Per tant, haig de garantir que la gent rebrà la informació i podrà canviar algun dels seus hàbits, algun dels seus afers diaris per venir a participar. Li haig de garantir un espai que ell hagi pogut organitzar-se. Sembla que no, però és molt important en el nostre dia a dia. Si jo rebo, per exemple, perquè cada setmana que m'obren un procés de participació al meu municipi, doncs no hi podré anar perquè marxo. Val? O sigui, i aquest és un dels aspectes importants. I després, nosaltres normalment garantim o intentem garantir que puguin participar els grups minoritaris a través de la creació que nosaltres en diem la comissió de seguiment del projecte. Que aquesta comissió de seguiment del projecte es forma abans de que comenci el procés de participació. I en aquesta comissió, seria un òrgan de treball, un grup de treball, li podem posar els noms que vulguem, és un òrgan que està en el procés de participació sempre acompanyant i validant qualsevol d'aquest procés. I en aquesta comissió de participació hi han de ser representants, recordeu els quatre àmbits que hem parlat, doncs de les entitats i les associacions, dels tècnics, dels grups polítics, les associacions i com sempre dic, i los enemigos dentro, el grup de lobby sempre amb mi, sempre al meu costat, que així en sabré què juga. I aquesta comissió ens acompanya també en la definició i en el disseny dels processos comunicatius que tindrem al llarg de tot el projecte. Per tant, si jo sóc un grup minoritari i estic representat en aquesta comissió, tindré molta més veu i molta més capacitat de dir a on sóc, ei, que nosaltres també hi som i estem aquí. Penseu que sempre quan constituïm les primeres comissions de seguiment, quan estem tots, sempre fem una pregunta clau i és, creieu que hi falta algú? I si creuen que hi falta algú, se'ls convida. I a la següent comissió aquestes persones han estat convidades. Per què? Pues perquè a vegades no coneixes bé el territori o s'han creat noves entitats i no les has tingut en compte, o nous moviments, etc. Jo crec que la comunicació és l'aspecte més important perquè pugueu estar en tots els processos. Bueno, soc Marta Nomen del grup 33 i volia preguntar-te, tenint en compte que l'objectiu de la jornada és com potenciar la participació social, o sigui, les taules de participació social en els propis centres penitenciaris, quins consells tu com a persona que ha estat en diferents processos participatius, que deies que era força complicat, sobretot en estaments jeràrquics, quins consells ens podries donar per tal de, des dels propis centres, començar a potenciar aquesta implicació
de les entitats socials? Bueno, jo no tinc la vareta màgica, però intentaré, en relació també a la informació que he anat buscant vostra i això. Primer, jo crec que la feina que heu fet fins ara és molt important. El bagatge que porteu fins ara és molt important i us l'heu de creure tots. Però jo crec que hi ha alguns aspectes que necessitareu entre tots tirar endavant. I, per exemple, en relació a les taules socials, crec que un element a potenciar és la territorialitat. Crec que aquest factor és molt, molt important i és en relació al que us deia, o sigui, la participació sempre serà més bona com més a prop estiguem en la presa de decisions. Després, crec que un dels elements importants quan vaig estar llegint el vostre programa és el tema del pla estratègic. Crec que l'heu analitzat, heu fet un DAFO, si m'equivoco m'ho dieu, crec que heu fet un DAFO, per tant ja heu començat a fer una avaluació d'allò que heu desenvolupat, però el DAFO és una eina d'anàlisi i de diagnosi que sempre s'ha de transformar en la redacció d'unes noves estratègies. O sigui, està molt bé saber on estem, està molt bé desenvolupar, que com deia el conseller, jo crec que també hauríeu d'acabar de desenvolupar els mapes d'actors, perquè sempre poso un exemple, o sigui, estem en un territori i tenim dos equips de futbol, Barça Espanyol, no els posarem a la mateixa taula perquè se'ns desmuntarà el procés de participació. Doncs en això us passa el mateix, heu de conèixer el vostre mapa d'actors per saber com funcionen i com podeu prendre les decisions amb ells. No sempre pot jugar amb les mateixes cartes i això tu desenvolupar un mapa d'actors. Llavors, en relació al mapa d'actors i al DAFO que teniu, jo crec que hauríeu de posar en comú el desenvolupament de les estratègies a seguir. En posar en comú vull dir amb tots els sectors implicats, tots. Quan dic tots, són tots. Llavors, aquest serà un dels aspectes que us donarà les regles del joc, que dèiem abans del parxís. Us dirà quines regles del joc voleu jugar i on voleu arribar. A la casella 36, a la 34, o de moment arribem a la 2 i de la 2 passem a la 4. I aquesta temporalitat de quines caselles voleu arribar és el que heu de marcar en el vostre pla estratègic, perquè així sabreu modelar els esforços participatius en cadascuna de les etapes. I ja finalment jo crec que un aspecte molt clau, molt clau que heu d'aconseguir, que analitzant els documents que em van passar va ser un dels aspectes que més em va sorprendre, i és que heu d'involucrar els governs locals. Sense els governs locals serà molt difícil. O sigui, és molt important que els alcaldes, alcaldesses, els regidors responsables de cadascun dels territoris els tingueu dintre del procés. Han participat molt poc. No dic que en casos s'hagin involucrat molt, però en altres casos no. I el govern de proximitat és molt important a l'hora de tenir l'èxit participatiu que podeu aconseguir. De res. Hola, soc la Marta Ferrer, d'aquí del Centre d'Estudis Jurídics. Has fet al·lusió al... Se sent? Me sents? Has fet al·lusió al llarg de la teva, en algun moment de la teva ponència, al tema de la necessitat de formar a les persones que s'involucren en processos de participació. Llavors, ja per al·lusions, des d'aquí al centre, m'agradaria saber una mica en què consistiria aquesta formació, de què estem parlant exactament. I volia fer una segona pregunta, però ara no... Bueno, de moment contesta'm això, si me'n recordo de l'altre ja. Sí, quan he fet al·lusió a la formació, a la homogeneïtzació de la formació en participació, és el que us deia, o sigui, crec que tal com quan tu treballes en una administració has de conèixer determinats procediments, doncs és important que en participació també es coneguin els procediments que seguim, perquè si no genera desconfiança i no genera pors en el procés, i en canvi si tu, per exemple, et formes, no? Per exemple, us explicava, no? Doncs, quan saps quan funciona un procés de participació, que funciona amb el tema de les pujades i baixades, processos d'obertura, si coneixes quina metodologia pot seguir, o sigui, nosaltres, el que us deia abans, jo estic acostumada a moure'm, a moure la gent, dinamitzem processos, quan tu coneixes la dinàmica ja no et fa por tampoc. O sigui, com a tècnic, per exemple, quan coneixen si aplico aquesta dinàmica, si aplico aquesta metodologia,
el que em surt és aquest resultat que genera consens, que la gent se'n va contenta del procés, que genera seguretat. Si això ho coneixeu des de tots els àmbits, des dels àmbits tècnics, polítics i socials, fa que tothom sàpiga, és com fer una olla de caldo, o sigui, tothom sap el procediment per fer una olla de caldo i posar els ingredients, doncs quan tothom sap com fer-ho, el resultat serà més bo i ens sentirem tots molt millor, perquè moltes vegades els processos de participació, sobretot des de l'administració, generen reticències, però quan rasques en aquesta reticència el que trobes és por, por a la presa de decisions diferents, por a què passarà. Marta, molta gent em diu, Marta, però generem consens segur? I jo li dic, sempre hem generat consens, però l'hem generat quan tots hem tingut coneixement d'allò que anem a fer, coneixement de les normatives en participació, quines són, què és un reglament de participació, com funcionen els òrgans estables, com funcionen els processos de participació oberts, quina metodologia podem utilitzar, com generem consens, com generem disconsens, necessitem mediació comunitària. Molts processos de participació, no tant ara, però el nostre bagatge que portem, molts processos a vegades es generaven quan hi havia un nucli de conflicte. Doncs no podem generar ni desenvolupar processos de participació quan hi ha conflicte. Primer hem de mediar i després prenem consens i fem participació. Llavors, aquests aspectes crec que han de ser coneixedors tothom, perquè si no, si no, és el que et dic, generen reticències, generen pors, generen desconeixement, i és important que tothom tingui un background igual, perquè a l'hora de desenvolupar el procés serà molt més fàcil. Sí, gràcies. La ponència dona molt de sí, a mi m'ha agradat, però em genera molts interrogants, te'n diré tres. El tema és, per mi, de dèficit de cultura democràtica. Quan tu dius que el govern, en els òrgans de participació i en els processos hi ha d'haver govern i oposició, doncs jo m'he trobat moltes vegades que això no hi és, o que moltes vegades els governs, qui sigui, aprofita les instàncies de participació per vendre el producte, no? Però això no només en els òrgans polítics, també doncs, en instàncies de participació doncs, ens podem trobar això, doncs, cantar, gairebé convertir en un monòleg i cantar les lloances, no? Falta de cultura democràtica. El segon interrogant és en relació als grups de pressió que tu has dit, no? Clar, lobbies i transparència per mi és un oxigenòmic. I llavors això no sé gaire com s'ha de cuinar a la pràctica. Estic dient a la pràctica. I en tercer lloc, el tema de les TIC, a mi em preocupa molt el que has plantejat, que s'ha d'anar cap a la participació de la població no organitzada. I has posat com una mica l'instrument que són les TIC. Jo participo en un bloc de debat polític en el que decidim els temes, i un cop decidim el tema hi ha una ponència i llavors es pot participar, no? La condició és tracte exquisit i firmar les intervencions. Jo em nego per principi a participar en posar qualsevol comentari en qualsevol revista, diaris, etc., que no es garanteixi l'autoria, perquè la participació va lligada a la responsabilització. I a mi em sembla que el gran problema per mi de les TIC és, bueno, és que a mi em fa vergonya llegir els comentaris que circulen per aquest món de Déu, no? Emparats en l'anonimat. I això jo penso que és una negació de la participació. I penso que és un tema que s'ha de resoldre. I penso que si no resolem això, per mi és un taló d'Aquil·les molt important dels processos de participació. Estic totalment d'acord amb els tres aspectes que exposes.
estic d'acord amb el fet de del dèficit de cultura democràtica, és que no fa tants anys que tenim una cultura democràtica aquí. Llavors, és un dels aspectes o un background que n'hem de ser molt conscients. O sigui, i per sort o per desgràcia hi ha moltes persones que estan en el govern que formaven part d'aquesta part, d'aquests governs no democràtics encara. Llavors, n'hem de ser conscients i ho hem de poder anar transformant. També és veritat que, i ja et soc sincera en relació als projectes que nosaltres hem dut en participació, i per això comença la ponència dient que no tot és participació. Tothom ha de ser valent també per saber què vol fer i què no vol fer. Nosaltres, per exemple, com a civis, vam decidir no créixer en una època perquè no volíem deixar de controlar el fet de quins projectes de participació ens posàvem i en quins no. Crec que ha sigut un petit luxe poder dir que no a certs processos de participació, perquè nosaltres creiem que no eren processos de participació, sinó que era només la validació de certes decisions. Llavors, aquí és on tothom també ha de ser valent a l'hora de posar a jugar les cartes. Però estic totalment d'acord amb tu que, és que aquestes coses han passat. Després, en relació als grups de pressió i la transparència, és una lluita constant. És un desgast constant, o sigui, és un dels aspectes que segurament costen més d'un procés de participació. Però jo crec que, primer, un dels aspectes claus a treballar amb els grups de pressió és la negociació. O sigui, s'ha de negociar abans de començar el període d'obertura del procés, s'ha de treballar molt, molt, molt amb ells, però després hi ha un aspecte clau i és que el polític ha de ser valent i ha de posar límits. Sense això no s'aconsegueix trencar el lobby de pressió i jugar a les mateixes cartes. Si el polític posa límits i pren la decisió de que el grup de pressió serà com un altre, jo com a consultora el puc ajudar en les dinàmiques de treball a que tampoc em juguin una mala carta allà. O sigui, quan jo tinc 300 persones davant, jo sé que el grup de pressió hi és, i nosaltres tenim metodologies i tècniques perquè aquests grups de pressió no puguin, valgui la redundància, fer la pressió i fer que les seves idees siguin les idees força del procés. I això és una metodologia. Però jo no puc aplicar aquesta metodologia si el polític corresponent abans no ha pres la decisió de dir-los en el lobby de que fins aquí es juga i fins aquí no. I aquest és un aspecte clau, perquè necessito el recolzament polític per poder jugar aquesta carta dintre del procés. I és metodològic, és un tema metodològic. Però, clar, necessites la validació política primer per fer-ho. I després, en relació a les TICs, crec que estic totalment d'acord amb el que deies. Nosaltres, amb tots els processos de participació, o sigui, jo crec que s'ha d'entendre dues diferències. Nosaltres no ens basem les TICs com a eina del procés de participació, sinó que nosaltres sempre ens basem en les TICs com a eina de comunicació. Perquè és diferent. Jo encara vull seguir potenciant els processos de participació cara a cara. Jo vull que la gent es trobi, que la gent es conegui, que la gent s'enriqueixi de les noves dinàmiques de participació, de les xarxes de socials que sorgeixen dintre d'un procés de participació. I les TICs poden ser un complement en el moment de participar, però les TICs de moment són una eina per comunicar, perquè no garantim molt bé el que tu deies, no podem garantir encara l'autenticitat que hi ha darrere de cadascuna de les aportacions, comentaris, n'hi ha que sí però n'hi ha que no, i per tant no ho podem validar-ho, i nosaltres no podem validar aportacions de persones anònimes. I per tant nosaltres el que fem és que siguin complementàries a sessions presencials, sempre. I de moment estem aquí, i la TIC com a eina comunicativa, o sigui les xarxes socials com a eines comunicatives. Bé, són les 10:30, no sé si hi ha alguna altra, faríem l'última i ho deixaríem aquí.
Hola, què tal? Soc la Sara de la Fundació Autònoma Solidària. M'ha agradat molt la ponència, estic aquí donant voltes, perquè al principi de la jornada hem parlat de posar les persones en el centre i quan parlàvem de les persones eren les persones que estan dintre dels centres. En aquest procés que volem reengegar de les taules estem parlant molt dels tècnics, de les entitats, dels ens locals, del departament. Per això ho hem de fer per millorar la situació de les persones que estan dintre. Com afronten aquest repte de que també estiguin presents i de quina manera en les taules. Així ho dic. Era una pregunta que pensava sortirà. Sortirà. I que ahir estava al vespre donant i toms i dic, què contestaré? És que jo em crec la participació i aquí és un dels grans hàndicaps de la meva vida. Jo sé que hi ha persones que s'han equivocat a la vida i que han fet coses malament i que estan allà dintre. Sé que també poden haver-hi persones que han fet coses molt greus i estan allà dintre, però bueno, també és tendència de la meva mare. La meva mare sempre em deia que qualsevol persona ha de poder tenir una segona oportunitat. Llavors jo seria molt valenta i els donaria veu. Crec que tothom té dret, tot i que estigui en situació de tancament, té dret a opinar d'allò que crec, si no estic equivocada, que la presó de dones es va fer a nivell participatiu. I pel que em van explicar, el fet de dutxar-te amb una dutxa groga era un dels aspectes que no les feia sentir bé. I ara es dutxen amb una dutxa que veuen blanca, que veuen que està neta, i és un dels aspectes que creuen que els millora la qualitat de vida dintre del centre. Per tant, crec que aquestes coses han de ser possibles. Crec que han de ser possibles els petits canvis dintre del centre. Sé que és molt difícil, sé que vist des de fora sempre sembla una part ideològica, no? Utòpica, però crec que hem de ser valents i que hi ha coses sempre seguint unes regles del joc, eh? O sigui, doncs, si ells han de dir que no consumiran drogues, si han de dir que es comportaran, i això s'ha de firmar, es firmarà, però es pot fer un grup de treball dintre, crec, de la presó i poder recollir aquests aspectes que al fi al cap, o sigui, aquests aspectes com per exemple el de la dutxa, però, o aspectes de, bueno, el tema de participació que es posi dintre del grup i que s'han de poder garantir perquè al fi i al cap són les persones que viuen allà dins. Nosaltres després marxes i vius en un món totalment diferent, però després de donar-hi molts toms segueixo pensant que ha de ser possible. Vaig creure en molts moments que certs aspectes de la participació eren impossibles i s'han complert i els hem tirat endavant treballant tots junts. És l'única manera que ho podem fer, -ho. Però jo crec que és possible i crec que tothom té dret a que se li doni veu, tot i que t'hagis equivocat i t'hagis equivocat en aspectes potser molt, molt, molt importants de la teva vida, però això no t'ha de condicionar la resta. Crec que tothom ha de tenir una segona oportunitat, però això és una filosofia totalment meva, eh? De vida, però crec que és important, és molt important. Bueno, jo, sin cas, el que sí que voldria matisar, que sí que tenim espais dintre dels centres penitenciaris on això ja és present. Vull dir que el propi reglament també ho estableix i, per tant, hi ha espais de participació. El que passa és que estem parlant d'un entorn on és la taula de participació de segon nivell. Jo, com a finalitzar una mica la taula, o, bueno, allà hi ha una persona que volia intervenir, si en cas, una mica com a reflexió, jo penso que sí que és important que nosaltres a partir d'aquí ens poguéssim emportar elements de reflexió i a valorar i incorporar entre tots nosaltres, no? Vull dir, en principi, perquè les taules de segon nivell puguin o no funcionar o poguéssim acabar de desenvolupar-les, jo penso que hi ha un tema de metodologia que segurament no la tenim lo suficientment desenvolupada també, no? Una altra cosa que tenia apuntat és estem tots representats, no només la part de govern, entre cometes, sinó les persones que interactuen, no? Que són actors de tot això, no? Això com ho podem fer? De moment hi ha una norma, una ordre de la conselleria que estableix quin és l'àmbit
en què aquesta taula es pot funcionar, no? O estableix el funcionament. Bé, això és un element de, també de reflexió, no? I una altra cosa que segurament les pròpies taules si han sigut capaços d'establir doncs, aquest pla d'acció, aquest pla estratègic, on a partir d'aquí cadascú sigui o tingui coneixement o sigui capaç de poder-se identificar què és el que té que fer dintre d'aquí, no? I establir les pautes clares per poder una mica posar-ho això en marxa, no? Jo és el que agafaria una mica de la reflexió que has fet a través de la teva ponència. Vull dir, jo penso que bueno, el Paco, que és el subdirector de tractament de Lledoners, suposo que volia aprofundir amb aquesta visió, no? Sí, bon dia, gràcies per la conferència. Volia aprofundir en el tema de la participació. A veure, els, bueno, Lledoners des de fa 6 anys hi ha comissions participatives dels interns i considerem que no és una decisió política, és una decisió del reglament penitenciari en l'article 55, val? I que això no és una opció, és complir la llei. Val? D'alguna forma, jo crec que les taules de participació social també podrien participar en les comissions que estan als interns també, o les comissions generals dels centres. Vull dir que d'alguna forma la participació ha d'arribar a tot arreu, a tot arreu. I evidentment des dels centres penitenciaris i els interns han de participar i costa molt, però és una decisió que en principi està arreglada. Vull dir, no és una opció que puguem dir, no, és que això és una decisió política, no. Això està en el reglament, en tot cas, si canvia el reglament alguna vegada ja es farà. Independentment d'això, el reglament no és l'actual, l'anterior, el del 81, també el recollia. Val? El que passa és que en la pràctica, als centres penitenciaris no s'ha posat, o sigui, no s'ha posat en pràctica, però sí que les taules de participació social hauríem d'estar dintre també i participar activament en les comissions dels centres. Bé, doncs, amb aquesta última aportació del Paco, si donem per tancada aquesta primera part de la jornada, teniu una estoneta per fer un cafè ràpid, perquè a partir de les 11 comencem amb la segona part de la jornada. Gràcies per la vostra presència.